Benvinguts a Icària. Avui, per res, el mateix, el mateix dia de gravació que Diferent el roba. capítol anterior. Ell és un guarro, no? Continua sense vindre el Joan. Joan! Ven pa acá, Joan! dame mi dinero! Com era el videogame? Joan, guapo. Joan. Avui també sense el Joan, però no passa res. Seguim. Avui comencem parlant d'un temacle d'última hora. Amb D'última té, hora amb té de tamacle. un té de temacle. L'última hora, aquesta setmana, quan parlem d'això, segurament ja han hagut noves eleccions. No, parlem de Trump. Trump, a veure, anem a parlar del fenomen Trump, del fenomen dreta en general al món. Recordem que no és un podcast polític, però parlem de política quan és de rigorosa actualitat. I em sembla una locura el que ha passat als Estats Units. Vale? Majoria absoluta. Comença la campanya i és veritat que Biden, a veure, era un senyor que no s'aguantava els pets, que es Els dormia, que pets tenia pèrdues de memòria i molt heavies. orientació. Sí. O sigui, aquest home, a mi em sap greu, però el nivell d'estrès que es pateix en política i més a la presidència dels United States of America, aquest home no havia d'estar allà. O sigui, a mitja campanya, canvi per la Kamala Harris, una dona, doncs, bueno, també s'ha de dir que des d'Espanya a qualsevol cosa se li diu esquerra, eh? Sí. Vull dir, bueno, és com Trump, però amb un arcoiris, diguéssim. Les polítiques al final de empresa i de més eren les mateixes. Bueno, total, que victòria dels republicans a tot arreu. És veritat, o sigui, parlar d'això és complicat perquè des d'aquí tenim una visió del que és l'Estat, l'administració, la funció pública, els funcionaris, que res té a veure amb els Estats Units. A Estats Units les eleccions funcionen completament diferent. Per què? Perquè aquí tenim un model copiat de França, que és el sistema francès, no? De funcionariat, amb unes estructures, unes eleccions on s'escull el president, el cap d'estat es va votar una vegada, Ni això. que era la Ni... Constitució. Bueno, segons ells, sí. El van votar, Segons ells, sí. a una persona i ha dit. Sí. Uh, I als Estats Units funciona Van dir, completament diferent. de forma aleatòria, tu, Franco, a qui posaries? Doncs als Estats Units funciona amb un sistema més anglosaxó, més liberal, i allà, o sigui, ara sembla una locura, per la gent d'aquí sembla una locura, però allà fins i tot el fiscal, el jefe de la policia, tot surt d'unes eleccions. Vull dir, es canvia tot, la cúpula funcionària, tot, es canvia absolutament tot, o sigui, és una locura. I allà hi ha tres poders, bueno, com aquí, no? Diguéssim, l'executiu, el legislatiu, bueno, la cambra i el judicial. I els republicans han guanyat a tot arreu, però a tot arreu hi ha molta distància. Per què dic això? Perquè el debat aquí és, i el que mola parlar aquí és, què cony ha passat? O sigui, vale que als Estats Units estan penjats, saps? Que és veritat, perquè als Estats Units tot ho viuen com una pel·lícula d'acció. I la manera de viure dels americans és molt particular seva. Al final són dues cultures diferents, no? Vull dir, també ho hem d'entendre, no? Però per què és important parlar d'això? Perquè al final els Estats Units és la potència mundial. O sigui, tu fixa't com quan hi ha eleccions a Xina, ejem, ningú en parla, Hi ha eleccions a Xina. més o menys. Vale. Hi ha eleccions al Partit Comunista, que després és, bueno. Um, però tu fixa't com hi ha eleccions a qualsevol altre lloc i no li prestem l'atenció que li prestem als Estats Units. Per què? Perquè al final Europa en el seu dia eren punters i en els últims anys anem a remolc dels Estats Units. Per què es parla tant de que ha guanyat Trump? I aquí és el debat que hem de fer, eh? Trump, una de les seves polítiques econòmiques és fotre aranzels a tot Cristo. I Europa diu, bueno, pues jo te'n posaré a tu. Quina és la diferència? Que Europa és diré país, entre cometes, és un país de països, diguéssim, és una unió de països que és exportadora, és a dir, exporta més del que importa, als Estats Units no.
Què vol Trump? Pues que les coses als Estats Units es quedin als Estats Units i sigui una cosa interna de, no? De que es vengui més producte americà als Estats Units i es consumeixi menys europeu i menys xinès. Tenim un cotxe a punt d'entrar al local. És d'aquest tipus de robo. És Sí. perquè han vist tanta càmera i tanta cosa que han dit, aquesta és meva, Bueno, doncs, no? I una mica el debat és això. queda't amb la matrícula. Jo crec que la gent no som conscients del que està passant. Primer, perquè ens centrem en debats que a mi m'importen un rave, o sigui, que Trump està penjat i pel canvi climàtic és nefast, tots ho sabem, però amb tot el respecte, eh? I com a persona demòcrata, tot i que entrevistaria Kim Jong-un, ja ho vaig dir al capítol anterior, i a Hitler, no? Hòstia Però com puta. a demòcrata, sóc dels que pensa que la gent no s'equivoca votant, que la gent no és tonta. O sigui, si la gent majoritàriament ha votat a Donald Trump, a mi, des de la discrepància política amb aquest senyor, però ha guanyat. La gent l'ha votat. Vale, però l'ha votat... O sigui, una cosa és votar el polític amb la informació que et dona aquest i l'altra cosa és com votar a no tinc res més a Bueno, votar. és que als Estats Units, explicaré una altra cosa als Estats Units. Als Estats Units les eleccions són una locura. O sigui, per exemple, a Espanya, com funciona? Tu en unes eleccions tens un resultat, doncs a les properes eleccions rebràs diners en funció del resultat que vas treure i tindràs uns espais electorals en funció. Però a més la llei diu quin és el límit de cèntims que et pots gastar per elector. Spoiler, no ho compleix ningú. És veritat, no ho compleix ningú. Enviant-te la carta a casa ja és més dels 0,35 cèntims que la llei diu que et pots gastar. Però bueno, en resum, a Estats Units eh, es financia amb empreses. De fet, si us fixeu, els presidents dels Estats Units sempre han sigut empresaris i amb molta pasta. Sí. Els candidats que no són empresaris amb molta pasta o són empresaris amb menys pasta són els que queden a una distància abrumadora uh, justament per això. Què passa? Que als Estats Units qui financia això són les empreses. Per exemple, el Trump, qui l'ha financiat? Elon Musk. No com a empresa, sinó com a empresari. Clar, això als Estats Units és lo habitual, però no sé fins quin punt és pràctic i ètic, perquè Et vens a una marca, literalment. no, clar, perquè ells van molt de liberals, però després el polític li deu, té un favor pendent de fer-li A una marca. a un empresari o una empresa, no? Al grup Rockefeller o al grup, jo què sé, o a Bill Gates o a cantants o a famosos. Clar, en aquest cas, que ha guanyat Donald Trump en tot i que Elon Musk té tant poder, doncs ja veurem qui s'emporta a canvi. Però és una mica, no? No et sembla una mica turbio tot? O sigui, em sembla que en el moment en què juntes lo públic amb lo privat, estàs generant una catàstrofe imminent, que és el privat sempre tindrà més força que el Sempre ha públic. funcionat així als Estats Units i és una de les democràcies més antigues. No, home, bueno, Sí, sí. democràcies. Bueno, sí. Sí, sí, sí. És a dir, aquí no fa tant no hi havia democràcia. Als Estats Units sí, per Bueno, exemple. Que crec, nosaltres antigament haguéssim tingut coses semblants a la democràcia, entre cometes com camions, no vol dir que no ho siguin. Els Estats Units és una democràcia amb un altre estil, amb un altre sistema electoral, però jo on vull anar no és tant això, no és tant a què és millor, perquè al final, hòstia, els dos models tenen coses bones i coses dolentes. Per exemple, aquí pot guanyar algú i que l'alt funcionariat de l'Estat impedeixi les seves polítiques. Això tampoc és democràtic. Perquè si aquesta persona ha guanyat, indiferentment si és de dretes, d'esquerres, o d'extrems, o idees populistes, o el que sigui, bueno, jo crec que té dret a desenvolupar el seu programa, encara que no m'agradi absolutament gens, però l'han votat. Vull dir, per sobre de tot, sóc demòcrata. has d'acceptar la votació que no Aquí, vagi a favor aquí teu. hi ha el funcionariat que és capaç de bloquejar-te polítiques. A Estats Units, com tot això es canvia, què és el que té de bo? Doncs que la gent que estarà és afí a tu. Què és el que té en contra? Doncs que els jutges també, tot i que aquí també una mica, eh? Són escollits una mica a dit. Sí? Però, però, per exemple, allà què passa? Que al fer aquest canvi també hi ha una part de coneixement que s'evapora.
saps? És a dir, aquí el coneixement i el bagatge de les polítiques del què ha funcionat i què no, després pot assessorar el polític. Allà, com ho canvies tot, és a dir, tens gent afí a tu, Vas de nou, sí. clar, però hi ha coses que no poden cometre els mateixos errors en el passat perquè no saben que és un error. Saps què vull dir? Però, o sigui, jo no vull anar tant a això. Jo vull anar més al concepte, no? Donald Trump, a part d'un polític, a part d'un candidat, representa unes idees que estan calant a molta part del món. A Europa ja hem vist un gir a la dreta. I per què vull parlar d'això? Una de les coses que m'agradaria comentar és per què creus que les esquerres han deixat de ser útils i per què creus que la gent està abraçant a cegues, ja no a la dreta, perquè, bueno, sinó a un concepte més, entre cometes, libertari, que és com es defineix, per exemple, Milei, no? De que només són gestors, que no volen fer política, només volen gestionar el dia a dia, volen rebentar la meitat del funcionariat, la meitat de l'estructura, tal. Per què creus que està passant això? Jo posaria el focus directament a l'entrada del capital privat en la política. Crec que en el moment en què... és igual el mateix que vam parlar anteriorment dels sindicats. En el moment en què algú públic preval com la part privada, l'ingrés privat, per sobre del que tu tens com a ingrés públic, allà és on perds el control total. I l'esquerra ja no pot ser una esquerra, perquè l'esquerra depèn del banc, l'esquerra depèn de l'empresa. Aleshores, què farà l'esquerra Mm. amb allò? I crec que això és una cosa que ha afectat molt. I que això afecti fa també que tenen el discurs, aleshores tenen el discurs polític i tenen la publicitat. I crec que aquí s'ha fet molt d'èmfasis en exaltar molt que tu no t'has de preocupar per res, que tot realment és molt maco, molt màgic, si tu tens el teu propi diner a la teva butxaca. Jo no estic d'acord en el sentit de que o sigui, pot ser que passi d'això, eh? Jo sóc més autocrític, jo doncs, formo part d'un partit d'esquerres i jo sóc més autocrític. Jo crec que les esquerres hem fallat a la gent. O sigui, jo crec que les esquerres o sigui, que se m'entengui bé, eh? O sigui, que no se'm malinterpreti. L- Què hem estat fent les esquerres a nivell mundial? Se t'està fotent un mosquit raro a dins el got, eh? És possible que s'hagi suïcidat? T'apuntet, t'apuntet. Bueno, doncs el que deia. Les esquerres a nivell mundial ens hem centrat a defensar col·lectius minoritaris, que està molt bé. O sigui, jo no estic en contra d'això. Però al fer-ho hem descuidat a la massa, que històricament les esquerres aquí han defensat els obrers, el proletariat, a la gent treballadora, la classe treballadora, és que si no s'aixequen cada matí per anar a treballar, doncs no guanyen diners i no poden pagar les factures. I jo crec que en part el nostre problema és aquest. Justament ho parlàvem, no? Com cada cop es defensa menys els treballadors. O sigui, evidentment estan defensats i hi ha gent que es preocupa molt. Hi ha hagut millores. Però en el moment en què la gent treballa 8 hores i té risc de pobresa, en el moment en el que una família de bueno, dos homes, dos dones, home, dona, m'és igual, dos progenitors amb dos o tres fills, resulta que estan a l'umbral de la pobresa, que no poden anar de vacances, que toca canviar les rodes del cotxe i van justos, i no? Etcètera, etcètera, etcètera. Crec que en el moment en el que està governant l'esquerra a tot arreu, perquè ha hagut un moment que governava l'esquerra, en la majoria de comunitats autònomes, en el cas d'Espanya, el govern espanyol, el govern europeu. Per tant, si estaven fallant les coses, de qui era la culpa? L'hem d'assumir. O sigui, hem d'assumir que les esquerres no hem fet bé la feina i hem, bueno, doncs, abandonat, segurament de manera involuntària o inconscient,
pensant que les polítiques que fèiem ja eren suficients i segurament no ho han sigut. I tu Per què? tu creus que hi ha suficient autocrítica dins les esquerres No. per fer això? És a dir, el discurs de que ve l'extrema dreta, voten perquè no governi l'extrema dreta, et funciona de maneres limitades. Perquè en el moment en el que les economies familiars van a menys, per exemple, jo crec que Trump ha guanyat també en part per la inflació als Estats Units. Perquè la gent als Estats Units és molt conscient del poder adquisitiu que tenen, de que el capital que tenen a la seva butxaca és molt important, perquè d'allà depèn la seva salut. Recordem que la salut és privada, però depèn absolutament tot, perquè allà no tens les ajudes que tens aquí, allà no tens un sistema públic com el que tens aquí, i per tant, el teu capital, els diners que tu t'has guanyat amb el teu treball i tens a la teva butxaca, al teu banc o a les teves inversions, és tot el que tens, o és quasi bé tot el que tens. Aquí, jo crec que tots coneixem gent que potser porta molts anys sense treballar i rep una ajuda i va fent. Va fent de manera precària, però va fent. No, als Estats Units això és impensable. Per què dic això? Perquè jo crec que en gran part l'autocrítica que fem és errònia. O sigui, és com, no, no, si nosaltres ho fem bé, si és l'extrema dreta la que guanya vots mentint, si no et dic jo que no, no et dic jo que no. Però realment, i per això ho he vinculat no, al tema Occident contra Orient, no? La Unió Europea, perquè moltes de les... O sigui, tot el que estic dient és, hi ha normatives laborals i de treball i els estats poden fer moltes coses en matèria laboral? Sí. Per exemple, que Espanya tingui una distribució industrial de pena no és més que responsabilitat dels presidents de les comunitats autònomes i de l'Estat, no? Uh, de fet, amb el cotxe elèctric doncs hi ha zones com Saragossa que estan agafant un paper rellevant quan mai l'havien tingut en altres coses, no? Però a nivell laboral, a què va vinculat? A la producció. I si en el capítol anterior, bueno, no, en aquest, estava parlant de que Europa és un país exportador. En el moment en el que Estats Units potser et deixa de comprar i en el moment en el que Xina t'està deixant de comprar i que les nostres institucions europees estan fotent aranjal també per tot, al final, què passa? Que la gent perd feines, que empreses tanquen perquè no poden, per exemple, aquestes últimes setmanes Volkswagen anuncia el tancament d'una fàbrica, milers d'acomiadaments, aquesta setmana ho ha fet Nissan també, 7.000 acomiadaments, això està passant, per què? Perquè Xina ha fet bé la seva feina. I no podem lamentar, oh, és que els xinos han fet bé la seva feina, és que els xinos tenen dret a fer bé la seva feina i a prosperar econòmicament. Que nosaltres tenim la responsabilitat també de fer-ho bé. I potser no ho hem fet lo bé que sabíem. Però això de, o sigui, no creus que amb això estem com posant el, molt el pes econòmic sobre del pes humà? Si posar molt per sobre el que defineix un país és la seva capacitat econòmica? És que en part tot va relacionat. És a dir, quin és el sistema que s'ha fet hegemònia al planeta? El capitalisme. El comunisme sobre el paper és maco? Sobre el paper és preciós. O sigui, sobre el paper jo crec que tothom seríem comunistes. És així. Per desgràcia, el sistema que tenim, per sort o per desgràcia, jo no considero que el capitalisme sigui el millor del món, però sí que crec que és el millor sistema que tenim a dia d'avui. Després aquí ja entren doncs, els socialdemòcrates, el no sé què, no? Depenent del grau d'incidència que tens en el sistema econòmic. Per exemple, Espanya i Estats Units tenim el mateix sistema, que és capitalista. En canvi, a Espanya tenim una pressió fiscal i unes normatives molt, no? que es foten molt en el moll de l'os del capitalisme Espanya i hi ha en més canvi Estats Units som, en aquest sentit, som més liberal. Espanya és més socialista. Bueno, entre cometes, és socialdemòcrata, és una socialdemocràcia bastant... Espanya, França, Alemanya i tota la Unió Europea. Per exemple, el Regne Unit doncs, són una mica més liberals. Al final depèn una mica de la política i del context del país, no? Uh, no sé per què estàvem parlant d'això ara. Sí. Uh,
Al final, tu dius, per què l'economia pesa tant? Doncs perquè l'economia ho és tot. O sigui, al final tu què necessites per viure? Necessites una feina. Sí, Sigui el sistema que sigui, necessites una feina. És a dir, tu vius en en una comunitat, necessites generar alguna per a aquesta comunitat. Quina és la diferència? Doncs el model. Per exemple, en el capítol anterior parlàvem de Corea del Nord. A Corea del Nord no existeix l'empresa privada. Per mi, jo considero que és l'únic país comunista que queda al món. I per mi és un país comunista amb totes les lletres. Vull dir, ens agradarà menys o ens agradarà més, però és el que és. Què passa? Allà tothom treballa pel col·lectiu, és a dir, tu treballes per l'Estat, que és tots, i l'Estat et dona. L'Estat et dona la casa, l'Estat et dona el transport, l'Estat et dona l'alimentació, l'Estat et dona, saps? A canvi del teu esforç físic o intel·lectual o el que sigui. En el model nostre, doncs, és diferent i, per tant, el treball, l'economia té un pes. L'economia no és més que una mesura de com va el país. Les economies europees hem baixat, o sigui, hem perdut pes a nivell mundial. I això és un fet, i no ho dic jo, és un fet. Per què? Doncs perquè no pintem res. Perquè abans érem potència mundial o una de les potències mundials. Perquè potser la gent no ho té molt clar a casa, però Europa té els mateixos habitants que Estats Units, la Unió Europea, per exemple, més o menys. Saps? I econòmicament més o menys. Vull dir, Estats Units és Estats Units, no? I és molt gran. Però si mirem en el conjunt, doncs a vegades ens flagel·lem els europeus, no? I ens creiem que som petits, però no som tant de petits. La diferència és que no pintem res. Que molt del coneixement està als Estats Units i a la Xina, i gran part de les fàbriques al món estan a la Xina. Llavors, qui produeix és la Xina, qui pensa als Estats Units i qui compra a Europa. Bueno, compra i exportem, eh? Ja he dit que som exportadors. Tampoc sóc economista ni sóc expert en economia, però més o menys no vaig tan mm, equivocat. jo amb això hi ha una cosa que em sorprèn amb tot això i és que jo crec que el sistema capitalista, jo estic bastant en contra de que el sistema capitalista sigui el millor sistema, tot i així accepto que estem en un sistema capitalista i Mm. s'ha de viure dins d'aquest mateix sistema. Crec que es poden millorar moltes coses i justament una de les definicions més bàsiques del capitalisme és que sempre ha d'augmentar el seu benefici. O sigui, quan tu fas Mm. una empresa no és una empresa funcional si no augmenta el seu benefici any a any. I això és una cosa que en si ja et dona la definició de que ha de petar. Tot O l'excés no, és vull dir, bèstia, jo crec que això forma part però crec de que la naturalesa humana. Els humans sí, però sempre intentem ser millors i superar-nos. millor és superar-nos, però peta. Vull dir, Pot ser. perquè ha arribat un punt on tu a l'intentar, al fer tota la part de la venda i tenir una empresa, fer la venda, la compra de material, la compra és igual que sigui, venda de servei, venda de material, tu quan fas això, el preu que hi ha en el mercat de tot això és molt fixe. L'únic Mm. preu que t'ha de canviar és l'humà. I justament crec que Europa s'ha començat a quedar enrere envers el món perquè Europa ha donat un pes, per sort, als drets humans que la resta del món no té. Bueno, Xina viuen literalment però en perquè cubicles que són el teu lavabo. som economies diferents, però per exemple Xina, el nivell de progrés que té ara, jo no descarto que Xina d'aquí 20 anys Però és absurd que tingués aquell nivell de... tingui un nivell de prosperitat igual que Europa. Però diguéssim que si tu poses el punt de vista sobre del progrés o sobre a nivell econòmic, veuràs una cosa i és veritat que molts països tenen un gran progrés, etc, etc. Si tu poses el punt de vista sobre els drets humans i a l'estabilitat a l'hora de viure, a la tranquil·litat, Mm. tens un altre punt de vista. Justament en això és el punt de Estats Units té un progrés i té un valor de moneda brutal, però depèn majoritàriament i únicament de l'explotació humana. I això aquí és un problema greu perquè fa que
quants vídeos has vist de... A tots els països depenem de l'explotació humana. Sí, però als Estats Units no estan protegits lo suficient i a Europa estan una mica més No, protegits. les I per això, normatives americanes tampoc són dolentes, no, vull dir... però De fet, estem d'acord en que el promig no americà, estadounidenc, el promig estadounidenc és que tenen 3 feines bueno, hi ha de tot. per poder-se pagar les coses. És que no També és tenen... veritat que el capitalisme a vegades es corrompeix. Per exemple, Es corromp. tu dius, el capitalisme es basa en créixer cada cop més. Sí i no, perquè, per exemple, una de les bases del capitalisme, jo no em considero defensor del capitalisme, però el defenso en quant a que és el millor sistema que jo crec que de moment tenim. No és l'ideal, però segurament no és l'ideal. Potser sí que ho és i ho desconec, no? Però, per exemple, què està passant amb els bancs a Espanya? Què dius? Espanya és més socialista. Espanya fins fa... Espanya a nivell europeu, el sector financer és molt potent. I no ho sembla, però el sector financer alemany i espanyol jo crec que són els dos més potents de tota Europa. Espanya té bancs molt grans, grans, mitjans i petits. Però els molt grans són molt grans comparats amb la resta. Què ha passat a Espanya? Espanya fins fa poc tenia un munt de bancs i de caixes. A tutiplén. Es comença a corrompre el sistema i comencen a fer fallida moltes caixes. I el Banc Central Europeu diu, no podeu tindre tantes caixes. De fet, no en podeu tindre cap de caixa, heu de fer bancs. Ahir es van crear molts bancs, perquè les caixes es van reconvertir en bancs i alguns bancs van anar comprant caixes. I ha sigut com el Slytherin, que has d'anar-te menjant boles i et vas fent gran, doncs ha sigut literalment això. O sigui, bancs es van menjant... Això literalment és anticapitalista. O sigui, el capitalisme, una de les seves bases és la lliure competència i que hi hagi competència. Perquè si no hi ha competència i hi ha monopolis o oligopolis, no és capitalisme. En el sentit de, No hi ha lliure per mercat. exemple, cap economista capitalista dels que segueixo, perquè en segueixo algun, per exemple, el Xavier Sala Martín, que em sembla un gran economista, tot i que políticament doncs, tenim les nostres diferències, però em sembla un gran economista. No ho dic jo, ho diuen els resultats. Ha sigut professor de varis premis Nobel, entre els quals alguns d'economia, per tant, algú tindrà a veure, no? Però és molt bo. I ella explica això, no? Com el fet de que hi hagi cinc o sis bancs grans a Espanya és un error. És un error perquè al no hi haver competència, per què als Estats Units tu tens diners al banc i el banc et dona un 4 o un 5% de benefici cada any? Perquè els diners tenen un preu. Per què a Espanya no passa? Perquè hi ha pocs bancs i s'han posat d'acord en tindre molts beneficis ells i no repercutir-los a la gent, que és d'on treuen els diners per fer el negoci. Aquest és el problema. Vull dir, no és cert que el capitalisme sigui un monstre. Sí que és cert que el capitalisme es corromp i acaba fent coses de monstre. Per exemple, Amazon. Amazon és un monstre. L'Elon Musk és un monstre. I és fruit, és fill del capitalisme. I són monstres, són gent i empreses amb tant de poder que de fet, en número de treballadors, Amazon té tants treballadors com molts països. De fet, té molts més que molts països. I té més poder i més diners que molts països. I sense tenir en compte Andorra i tal, països més grans com Portugal, com, jo què sé, Suïssa, no? Dius, ara que són països petits, però ojito, Vull dir, i això realment no és... És fruit del capitalisme i alhora és anticapitalista. M'explico? Sí, però crec que deixa de ser... O sigui, M'encanta com parlant de Trump hem acabat amb un debat sí, sobre el capitalisme que em sembla molt interessant. 40 putos minuts portem de debat. 40 Però em maleïts. sembla molt interessant i jo crec Jo que crec, s'ha de parlar d'això. jo crec que el capitalisme és el culmen de no tenir en compte de no tenir en compte l'activitat humana ni l'afer humà. El té en compte en quant als seus treballadors, diguéssim, perquè siguin funcionals, han de ser mitjanament
han de tenir una mica d'oci, han de tenir, Mm. saps? O sigui, vacances, el té una mica en compte. Però si els hi pot destruir per ell ser més, ho farà. Perquè el capitalisme sí que és veritat que no vol un Tu oligopoli creus, o un monopoli, però sí que li interessa molt. O sigui, diguéssim que el capitalisme és la lluita per jo ser l'únic, sabent que si ets l'únic és un problema per al jo et capitalisme. faig una pregunta, tu creus que és més capitalisme, més capitalista, l'Espanya actual o l'Espanya del final de la dictadura? Del final, eh? Insisteixo en el final perquè l'Espanya al principi al principi de la dictadura tenia la ideologia falangista, la ideologia feixista, aplicat a través de la lectura que va fer la Falange de Primo de Rivera, que va ser un autèntic desastre econòmic que va fer que Espanya s'enfonsés a la misèria amb una moneda hiperdevaluada, amb la gent sense poder menjar, sense poder importar perquè, no? Perquè la teva moneda no valia res i tampoc tenies indústria per produir, llavors tenies un problemón. Eh, però després va haver eh, una obertura perquè va canviar de sistema i es va homogenitzar una mica amb Europa. Jo et pregunto, creus que és més capitalista l'Espanya del 2024, quasi bé 25, o l'Espanya de l'any, per exemple, bueno, del final de la dictadura? Quan va fer aquesta obertura? Crec que no és que una sigui més capitalista que l'altra, crec que, com deies tu abans, dins del capitalisme hi ha moltes corrents, hi ha molts, o sigui, hi ha molts camins a agafar i depèn molt de la situació agafaràs un o l'altre. Crec que el del final de la dictadura es veia en una obertura de tot, o sigui, el que corre más és el que se lo lleva i Mm, era la llei del més fort. El que tingués més en aquell moment és el que traia més. I en canvi ara segueix aquesta perquè el capitalisme més o menys ja es basa en la llei del més fort, mm. però crec que ara al tocar els collons, a l'haver el socialisme, entre cometes, tocant els collons, s'està canviant el sistema del capitalisme brut i liberal que hi havia Mm. abans al capitalisme més socialista o... Jo per què t'ho dic? Uh, un exemple, eh? Les grans empreses d'aquella època, quan es va fer l'obertura van vindre moltes empreses, alemanes, italianes, etc. Les grans empreses aquelles, el que tu deies, no, l'empresa és dolenta i vol que el treballador estigui... No li importa, no, la vida del treballador. Ma mare m'explica com les empreses d'aquella època, i algunes encara ho fan, Això ho vam parlar en un com podcast, les en capítols grans, sí, anteriors. no? Cuidaven molt al treballador fins al punt de rentar-li la roba, pagar-li viatges, pagar l'ensenyament dels seus fills, i ara costa molt de veure. Saps per què crec que és això, jo? O sigui, la meva opinió amb això és que... Tot i que, espera, afegeixo, Endavant. tot i que crec que està canviant. És a dir, crec que hem estat molts anys on els treballadors eren números i es buscava com el més productiu i crec que ara s'està buscant més el talent i la creativitat i per fer-ho cada cop més empreses, sobretot les més punteres, intenten mimar el treballador. Per exemple, estem veient com empreses logístiques molt grans fan camps de futbol i de bàsquet i de tennis pels seus treballadors i en les hores lliures poden fer esport, cosa que, bueno, no està mal, saps? Vull dir, per exemple, S'enllaça bastant amb el que volia dir, que és... Crec que estem fent... O sigui, aquest és... capítol es dirà capitalisme versus comunisme. Tu defenses el comunisme. Sí, hombre, Socio rojo. jo defenso l'anarquisme. Eh, en aquest sentit, crec que justament Per cert, és broma, eh? és bastant, és bastant cíclic tot i és el que t'he dit abans, depèn molt, molt del moment, de l'època en la que ho pillis i abans es cuidava molt a la persona, es cuidava molt l'humà perquè depenies plenament d'aquest. O sigui, aquest podcast es dirà Tenim Mata insectes. baby mosques, eh? O sigui, és el podcast el genocidi mosquil. Sí. Em, Pots cridar Hitler i a veure si ens ajuda. Bueno, Perdó, el que anava a dir. Eh, Crec que justament en el seu moment era molt important cuidar la persona perquè depenies molt de que les persones estiguessin contentes. La gent
venia d'un punt on havien estat malament, però havien de ser cuidades perquè la gent volgués anar a treballar en aquell lloc, i aleshores això ha anat Però hi desapareixent. havia més demanda que oferta, eh? Sí, però ha anat O sigui, al desapareixent, revés, més oferta que ha demanda anat desapareixent de treball. per al fet de que han anat veient que, sense donar tant, la gent també fa. I sense... I aleshores ja no tens aquest gast innecessari, perquè és el que et deia abans, busques el benefici, major Mm. benefici cada cop. Aleshores, quina és la forma de guanyar molt més cada any? Treure-li, què et dona fer un camp de futbol pels teus treballadors? Res. Li treus, li treus. Què ha passat ara? Has arribat a un punt on has tret tant que els treballadors a qualsevol lloc on el tractin una mica millor hi aniran. Perquè jo parlo amb els meus companys i la major part dels meus companys diuen no, és que aquí cobraria 30, però és que prefereixo quedar-me aquí cobrant 28 o 25 perquè l'ambient laboral és molt millor. I Això també m'ho he trobat jo. això és el que crec que és la clau del que canvia, que és que de cop l'empresa gran, intel·ligent, que té Bueno, bon d'esto, ha dit, merda, els he de cuidar. Perquè si no els cuido, mm. són la meva font d'ingrés. També és cert que moltes vegades, a vegades ens repetim, però ehm, els salaris també van en funció de la productivitat i és cert que hi ha zones a Espanya que la productivitat és bastant dolentota. L'altre dia vaig veure un mapa de la productivitat a Espanya. En el top 1 estaven els bascos, com no. Després estàvem una Home, mica si per no, sota, no els hi fa falta ni motosserra i de, que fan de, així, pam, a després darrere estàvem ja. una mica per sota a Comunitat de Madrid, Catalunya, potser em deixo alguna, crec que era alguna més, no sé si l'Aragó Ha o, juntat, o, Cat... o País ha Valencià. juntat Catalunya com si fos un lloc i tenim Sí, no, no, Lleida, tenim... no, no, però estava per comunitats autònomes. Ah, I en vale. canvi el sur era la part més improductiva. També té a veure amb els models. A veure, jo no em vaig fixar d'on es treuen aquestes dades, però és veritat que, per exemple, el turisme és molt poc productiu, perquè una persona que presta serveis no està produint res, en teoria, no? Està produint un servei, està realitzant un servei, però no està produint res, no hi ha un producte. I en canvi el País Basc doncs, és molt industrial i, per exemple, al sur viuen molt del turisme i del sector primari, però sobretot a les ciutats més aviat del turisme. Per què dic això? Perquè quan parlem del salari també hem de veure de què estem parlant. Si volem viure de, del talent, del que som capaços de produir, que interessa a la resta del món, doncs necessitem indústria. Si volem viure dels salaris dels rics d'europeus i americans, doncs fotem hotels i jo et netejo la tauleta i et faig el llit i et faig de guia Això turístic. és una cosa que he pensat abans amb el que deies, i és com, Europa és exportador. Dius, per què Europa aleshores necessita exportar? Si pot tenir-ho tot, o sigui, a Europa gairebé no importa, perquè poques coses necessita Europa de fora. Necessita coses més a nivell pijo, a nivell de... Pijo, Bueno, entenem-nos en què pijo no vol dir que sigui de... O sigui, això, saps? No és... sí, no. Pijo m'estic referint a... vull el meu advocat cada matí, la meva torradeta d'advocat i xilla, saps? Europa el bo que té és que és molt autosuficient en el sentit El, de que és molt diversa. el que passa és que Europa vol vendre fora perquè fora es ven. I Mm. en comptes de centrar-nos en fer com una economia circular dins Europa que sigui productora les nostres pròpies necessitats, perquè terreny tenim de sobres. Mm. O sigui, la major part de subministrament tenim de sobres, Que exceptuant agosarat adjudicar-te terreny europeu. Terreny tenim... jo, sóc a Europa. Però, hosti, és una cosa que em sorprèn molt, que és Sí. com, pues, anem a fomentar l'economia circular, anem a fomentar l'economia propera, de quilòmetre zero, de que ja no quilòmetre zero, de A quilòmetre 3, quilòmetre zero. de quilòmetre 3, m'és igual, El producte d'Alemanya, quilòmetre zero. quilòmetre Al meu 5, costat. quilòmetre 5, però que no sigui quilòmetre Sí, 5 sí, sí, milions. t'entenc, t'entenc. Aleshores, és com, per què justament és un problema el tema de l'exportació? Perquè volem vendre molt més, o sigui, quant menjar es tira, quanta producció es tira, quants serveis es tiren a la basura, quantes coses d'aquestes no funcionen. Per què? Perquè volem Mm. produir per sobre del que hi ha per poder tenir
Després tot això es tira i seguim en aquest RQR Bueno, de també, tenim molt més. també perquè hi ha molts països que són importadors i per tant depenen de tu en certa manera. Per exemple, algo tan senzill com tu què diries que no és pijo? L'alimentació, no? Depèn, Al Japó depèn. depenen de les importacions en alimentació. Per què? Perquè són una illa enmig del mar i necessiten importar. Perquè hi ha èpoques de l'any doncs, on necessiten arròs i no és l'època de l'arròs. Però O necessiten pomes i la poma li ve de Lleida. entens que no sempre ha sigut Segur, així. li ve de Lleida. Sí, la poma d'on ha de venir i la taronja de València. Segur. Aquest any ja no, però No, i tant. Bueno, la cosa és, per què justament necessita aquesta importació? Necessita aquesta importació perquè té un sobreconsumisme. bueno, i perquè són molta gent. Però No, però tu no consumeixes... és Quants cops... complicat. No, A veure, al Japó viu molta gent. quants cops a, És un país gran. quants cops a casa teva, ja no parlem de Japó, quants cops tu estant a casa teva t'han vingut de gust coses que saps que són d'importació, perquè t'han vingut de gust i ja està. Cada puto dia. Si a mi m'encanta la xocolata i t'asseguro que no es produeix aquí. Xocolata de Venezuela, boníssima. Però estàs en allà o sigui, Bueno, que l'has d'importar. Ja, el cada que cop vull es dir fa és, més xocolata per aquí. vaja, no traurem el tema. Llinars del Vallès. Hòstia! Espera, que m'ha sortit a la cosa. Vaig a dir, hòstia. Has vist? Espera, anem a fer un break. Ara que hem dit això. Has vist la notícia del jefe de la policia de Asuntos Económicos de la Policia Nacional que han detingut? L'has vist o no? Sorprèn-me, Han sisplau. detingut al jefe de Asuntos Económicos, de blanqueo de capitales, tal, que tocava tema fronteres i tal, amb 20 milions encastats a les seves parets, o sigui, amagat, O sigui, paret però que el més... feies així i hi havia... Sí, Sona, 2 sona a milions, bitllets sí. a bitllets de 50 Però el encastats. més sorprenent, que tenia una mansió, un xalet de luxe, plens de Bugatti Veyrons, Ferraris, Lamborghinis. I jo em pregunto, i a ningú li semblava sospitós Que vingués que a el màxim l'oficina. responsable que lluita contra el blanqueo de capitales tingués una vida que no es pot permetre ni el mismísimo Lionel Messi, saps? I ell, amb un sou de funcionari, d'alt funcionari, però de funcionari, tenia uns cotxes valorats en no sé quants milions d'euros. 600 en va l'olla o què? Mira que no lo habíamos notado, ¿eh? Venía en Bugatti Veyron a Es la oficina, surrealista. pero... Es surrealista. Claro, hostia, pues yo no lo había notado porque justo ayer interceptamos un camión de droga y yo ya he venido con un nuevo Ferrari. O sea, es surrealista. Mira que cuando nos invitó, mira que cuando nos invitó, Senzillament a Espanya. És mira que coses que... cuando nos invitó a la barbacoa en su casa de Marbella, en No, primera però línea de... era surrealista. O sigui, hi ha fotos d'on vivia i tu ho veus i dius com collons a ningú li va sorprendre que tingués aquest ritme de vida, tio. Crec que més que ningú li va sorprendre, tothom a qui li sorprenia o acabava malament o acabava com ell. I segons tu som bastant socialistes, eh? No, ens apropem. Estem en camí d'això. Però mare de Déu. Pots incorporar la loteria, aquest debat. Hòstia, sí. Que Cada cop volies parlar de les la mosques loteria. són més grans cada No, cop, no, eh? és la mateixa, eh? He crescut, s'haurà menjat alguna cosa. Tenint en compte que l'he matat, no crec que sigui la mateixa. Intenta no embrutar a la paret. Vinga, va, dale. És blanca. Et faig un Picasso. Vinga, va, dale. Hosti, tio, vale, sí. Integraré idea meva per la ràbia que em No, fa. no amb el jefe de la UDEF, sinó amb el tema del capitalisme, socialisme, comunisme... Clarament el jefe de l'Udet no li ha tocat la loteria. Se l'ha buscat. Bueno, se li ha tocat la loteria. Se l'ha buscat, se l'ha buscat. Eh, L'altre dia tinc un col·lega que penja un d'esto a les seves històries que diu com jo que pensava que els adults compraven la loteria per la il·lusió de que et toqui la loteria, no perquè no li toqui el malparit del teu company Ui, de feina soy de i no estos. sé. Soy És de que estos. jo sabia que tu eres d'aquests. Soy de Perquè estos. l'altre dia, tio, arribo a l'oficina, superfeliç de la vida. Ei, Jordi, estem agafant els bitllets de la loteria de Nadal, no sé quantos. No m'interessa. No, segur, no vols un bitllet, no sé quantos, tots en comprem, eh? No m'interessa.
bueno, pues si ens toca a tots ja vindràs tu sol aquí a treballar. Pues ojalà us toqui, però jo no vull participar en això. I dius, cago en l'hòstia, lo Y así raro, es la manera de ascender a jefe. però tio, dius, a mi no veig la part lògica de comprar la loteria perquè l'altre també la compra, no fos cas i jo em gasto 20 euros perquè l'altre també se'ls ha gastat i jo faré el tonto, tu, molt més feliç per al teu company de feina. Tu Mira, saps, pensa-t'ho així. Oi que cau malament aquest em malparit? xupo el Així, dit, és que perquè tinc un et xupo tall el dit. Tio, que em però, fot tall. un mal que... Però mira-t'ho així, és com, no et cau malament aquest amic de feina? Pues ojalà li toqui la loteria i no li hagis de veure la puta cara ja més. Me cago en Déu, ja no el tinguis allà tocant els Però tu saps collons. per què es va inventar la loteria, no? Per la bruixa d'or. No, en sèrio, saps o no? No, no, La, suposo la, la loteria és l'inici de la un impost, ludopatia. no, és un impost voluntari. L'Estat, o sigui, la loteria es va inventar fa molts anys. No, la data exacta no ho sé, però per exemple la loteria espanyola és de les més antigues. I es va inventar com a impost voluntari. Ho va fer qui governava l'Estat. Ara no sé, és que ni tan sols sé si era algun tipus de similar a democràcia. És a dir, jo crec que és bastant anterior a la democràcia. És a dir, estem parlant de segles. I ara Com és que tens dos ho colors podem de pell? buscar. És perquè no tinc el carregador del rellotge. Ah, mare de Déu, dic, Doncs això. més. I es va inventar com a... La loteria es va inventar com a impost voluntari. És a dir, l'Estat posa uns paperets en circulació que formaran part d'un sorteig que repartirà 20 milions, per dir alguna cosa. Amb això es recapten 40 milions, per dir alguna cosa. Què vol dir? Que la gent voluntàriament ha pagat a l'Estat 20 milions i la resta s'ha fet una cosa que és contrària als impostos. Per això dic que és un impost voluntari. Per què serveixen els impostos? Per redistribuir la riquesa. Jo li agafo els rics i a la gent amb menys poder adquisitiu li injecto diners, ja sigui en format de serveis, serveis socials, metge, el que sigui, a part d'uns serveis comuns, però té una funció redistributiva. Per exemple, l'IRPF o l'IVA, tot té una funció redistributiva. En aquest cas és literalment el contrari. Li trec a tothom per donar-li a uns pocs. Si tu et pares a pensar és com una mica I perversillo, que no? li pot tocar un ric, això també. Sí, però és que a més, qui més acostuma a jugar és la gent pobra. Sí, Per què? per Uh, l'il·lusió bueno, de que no perquè... li toquin al seu company No, de feina i ahir no. i també per part de... Hòstia, vius en un pou de merda i potser per 20 euros al Nadal te toca la loteria i I t'ajuda surt. bastant perquè et dona 200.000 euros, no? Però això és tan improbable o més improbable que et caigui un llamp. Sí. Fixa't com són les persones. Això forma part, tu deies, la ludopatia, no? Això forma part de la psicologia humana. És a dir, els humans sortim al carrer i tot i que hi ha gent que li cauen meteoritos a casa, o basura espacial a casa, fa poc li va caure a una casa a Texas un tros de merda, de ferralla espacial, o gent que mor per llamps, o per accidents de vol, fixa't com quan comprem la loteria tenim claríssim que ens tocarà i ja ens imaginem, doncs mira, em compraré aquest cotxe, em compraré aquesta casa, no sé què, faré un negoci i tal. Mai surts al carrer i penses, m'atropellarà un fucking camió. Mai penses que t'atropellarà un camió, però penses que tocarà la loteria. Llavors, aquesta il·lusió també se'n beneficia a l'Estat i les empreses privades com la ONCE i tal, que tenen loteria, no? Per què et deia això? Dius, la ludopatia. És que té una part de... Jo no t'ho sé explicar exactament perquè això és biologia, però té una part de la química del cos. És a dir, Sí. segreguem certes hormones i certes coses, no? Que ens fan, no? Com tindre, La dopamina que segrega el teu per cervell exemple, no? per quan estàs a punt de guanyar alguna cosa però no saps si ho guanyaràs Home, i hi ha la i possibilitat. dius, uala, tio, a Però veure si... no et sembla que això aleshores és com l'Estat està utilitzant a Evidentment. l'addicció del seu poble per poder-se... Sí, sí, És que em sembla, de debò, sí. em sembla molt bé el fet de redistribuir la riquesa i etc. Això ja saps que Per estic molt a exemple, favor dels impostos, si jo. l'Estat Però digués, si l'Estat digués, que tothom mira, posi 10 euros, en comptes de 20 euros. gastar-te 100 euros en dècims, inverteix-los a borsa.
perquè segurament guanyaràs bastant més. Segurament no, segur, perquè el més probable amb la loteria és que perdis els 20 euros. En canvi, amb la borsa o amb el que sigui, si els inverteixes en el que tu creguis, és a dir, la borsa perquè és el més fàcil, no? Segurament guanyaràs alguna cosa. Potser poc, potser molt, potser perds alguna cosa. Però amb la loteria, quasi tothom... O sigui, jo sóc el tio més... O sigui, jo jugo a la loteria perquè sí, a vegades. Jo intento no fer-ho, intento invertir els meus diners. Però en el cas de la loteria, de tant en quant, sobretot al Nadal o de tant en quant, doncs fa un euromillón. Però jo sóc un desgraciat, perquè a mi les loteries no em paguen ni el reintegro, saps? O sigui, jo vaig... Quan va començar la grossa de la Generalitat vaig dir, seré patriota. Per què? Perquè dic, si els perdo, com van a temes socials, no m'importa. Perquè sé, Aquesta és la que jo no, estic sé que estic, doncs, ajudant. ajudant a centres de gent L'única que gran, jo de tal, l'única que jo arribo a comprar és la i grossa. està auditat, vull dir que és així, no? Que va a temes socials. Però jo guardo els que no em toca res. I un dia els vaig comptar i vaig plorar molt fort, perquè dius, puta, tio, quants diners he tirat? Clar, és que normalment la gent tira el Centenars. bitllet que no toca, però si tu els guardes i després ho sumes, Centenars d'euros. dius, he perdut molta pasta, Centenars d'euros. molts centenars d'euros. Que sí. Perquè amb els anys tu no te n'adones i el bitllet costa 5, o 10, o 15, o 20. I 25 i 30. No, no, però tu vas comprant un bitllet de 20 euros al mes i dius, no és res, però al final de l'any dius, collons, 240 euros amb un bitllet de 20 euros. Saps? I dius, joder, saps? I en aquell moment penses, doncs si ho hagués invertit, potser en comptes de 200 tindria 240, que ja és bastant més del que he perdut, per exemple. Dit això, i parlant... M'ha fet gràcia lo ràpid que has calculat. 10 per... O sigui, 12 per 20 i lo malament que has calculat després, que són 240, i després dius, en comptes de tenir 200, tindria 240, que ja és més del que he invertit. I és com has calculat molt ràpid el, 10, el 12 per 20 i com Bueno, després se t'ha oblidat. no se m'ha oblidat, o sigui... No, No, però entén-me, no? perdó, Pe- m'ha fotut gràcia i ja està. I això que ho vull Estic, relacionar. això estic molt d'acord amb tu amb el tema aquest, però és que no compraré la puta loteria. La grossa, Jo, mira, la grossa per català jo la jugo... compro. Mira, jo intento jugar a... Intento. Sí, perquè després la, la catalana té diverses coses que a mi em fan gràcia. Per exemple, anar a l'estanc i demanar un trio a la noia de l'estanc i dir, vull un trio. No pot ser més cunyau ara mateix. Nena, No, dona'm un trio, en nena. realitat em I fa bastanta vergonya, i vas perquè amb la la, gent que va comprar tabac i no juga a la loteria catalana no sap del que estic parlant. i Però tu dic, vas amb la nòvia i li dius, nena, un trio. cada vaig allà i dic, vull un trio. Clar, és que dius això, què has de dir si no? Vull un trio de loteries de Catalunya. I el del No, tabac. yo también, yo también. No, però em posa una mica nerviós perquè jo sempre jugo el mateix número, El saps? 3. No, però és veritat, 0, 0, perquè 0. per estadística... Però jugo molt poc, realment, potser em passo mesos sense fer res. Però quan vaig ho faig tot, el trio, Com vaig, ja que m'hi poso tu, el trio, el 4, no, també faig faig el trio, el cowboy, les 6,49, el cowboy, després me'n vaig a la vorera al davant i faig l'Euromillón i la primitiva, i si hi ha alguna del jueves de la intercanvi de loteria... parelles, també faig el swinger, No, però és veritat, menys la 11, perquè el 6-4 has dit? el 6,49. Com es fa És això? com l'Euromillón de la loteria de Catalunya. Que són uns catxondos, eh? Pots convertir, o sigui, pràcticament podem convertir totes les loteries en algun tipus d'esto sexual. O Sí. sigui, vull dir, La 6,49 amb llengua cargolada. el 649 és un 69 molt complicat. Sí. És un trio de 69. És un 69 però amb una persona al mig. És el 69 del trio. Si hem passat de fer un debat del capitalisme digne De res, digne de d'un res. TEDx
M'ha ficat algo a l'ull. Espero que no sigui un mosquit d'aquests que hi ha per aquí, No és perquè... un mosquit aquest perquè l'haguessis notat més que no. I això, estàvem fent un debat super seriós i ara estem parlant, desvariant un muntó, De no? com sexualitzar les loteries de Nadal i les loteries espanyoles. Presentes el paperet amb un forat i dius, què passava aquí? Nano, Bueno, nada. és que volíem fer el trio, No, no? però jo t'haig de dir que és veritat, jo quan vaig allà em poso nerviós perquè, clar, la noia ja sap que vull un trio. O sigui, que vull... ja sap que vull la loteria, però a més passa una cosa, que a vegades hi ha la típica comercial de tabac que entra l'està, ha fumado los cigarrillos, tal, que no sé fins... No, és que tens 80 anys, cabron. O sigui, em sembla al·lucinant com realment passes de tenir 15 anys de Willy Rex i Vegeta a tenir 80 anys mira, escoltant els matins, o sigui, posant els matins Que d'esto i no! anant a l'estanc. Perdoni, senyoreta, un trio és... És que dit així em deixa molt malament, però... Joder, no, jo ho faig a més perquè s'emportin a alguna comissió o algo. Podria fer online, tinc l'aplicació, però no ho faig. És com les loteries, vaig allà i dic, patir la comissió, xica. Que cunyau. No, dic, home, evidentment que no. No, Ja ho però al sé. final hi ha gent que viu Guapa, d'això. té guapa, la teva comissió. Vinga. Va, te pago por el trío, va. Filla puta, Sergi, per favor. No, home, no, això ho tallaré, espero. Si me'n Espero. recordo. No, no, però... Apunta't en una llibreta No, de... va, però reparem el fil, va. Abans estan parlant, no?, de que venen temps difícils i estan parlant d'això. Recomanació que jo faig a tothom. Si teniu pocs diners, en comptes de comprar loteria, invertiu-los. O sigui, on vulgueu, informeu-vos abans perquè, evidentment, pots perdre diners. Però si tens diners que et sobren, en comptes de tirar-los amb la loteria, no? Que és el que estàvem dient, que a part és perillós, perquè pot crear certa addicció i hi ha gent que comença així i acaba després fent apostes i després, no?, acaba anant i dius, hòstia, doncs si tens pocs recursos i veient que el futur és incert i no pinta molt bo, doncs siguem una mica intel·ligents i invertiu-los on sigui. Para un moment. T'he de tallar perquè crec que invertir no va en contra de la ludopatia. O sigui, Depèn, segueix sent... és molt diferent. Per És exemple, jo, una jo mica diferent, inverteixo però... en borsa i tu pots invertir amb ètica, per exemple. Tu pots invertir, si no saps molt, tu pots anar a un banc i que t'ho gestionin ells, cosa que jo, ara, si no tens ni idea, sí, fes-ho així. Però si tens una mica de vista i ets una mica avispau i pots aprendre una mica, doncs invertiu vosaltres. I per què dic això? Perquè quan tu inverteixes en un banc, pots agafar instruments financers que siguin ètics. Per exemple, no financen guerres per exemple, finançant empreses que fan bé les coses climàticament i no finançant, per exemple, Aramco, per exemple, no? Arabic Oils, no sé què. Uh, però si no dius res, doncs segurament invertiran en empreses Navantia, que fabrica vaixells de guerra o tal. Sí. Però si podeu, jo per exemple inverteixo, intento sempre tindre una mirada de futur i d'invertir en aquelles empreses que jo crec que són bones pel futur. Jo què sé, energies renovables, vehicles elèctrics, jo què sé, no? Sí que és veritat que has invertit en energies renovables. Bueno, si invertiu en energies renovables, us aconsello les empreses petites que acaben de sortir a borsa. Ui, ui, que vaya merda m'estic fotent. No, no. De fet, no. Això... De fet, tinc invertit en empreses petites i no la que penses. De fet, m'agrada fer-ho també. Per exemple, hi ha una empresa. Ara anem a posar... De cop i volta és un podcast econòmic. Sí, no, estic al·lucinant perquè la meitat del públic que tenien segurament el perdem amb Bueno, aquest però capítol. no passa res. Hi ha una empresa que és catalana que fa carregadors per cotxes elèctrics. I és veritat que el context global del cotxe elèctric doncs, no l'ha ajudat. Llavors la borsa ha baixat. Però, per exemple, és una empresa que m'agrada molt perquè és de les que ven més carregadors elèctrics, és catalana i cotitza a la borsa americana, la Nasdaq. I hòstia, és d'aquestes empreses que, no, quan diem empreses que ho fan bé, doncs, conyo, una empresa que forma part de l'electrificació del parc mòbil, doncs és una empresa que ajuda a tindre un futur millor, per exemple, no?
o invertir en empreses com que podria dir intel·ligència artificial, però aquí, aquí hi ha més debat de si bé o si Jo malament. no entraré un altre cop al debat. Però, per exemple, és el que et dic, invertir èticament també és, per exemple, invertir en empreses del voltant teu. Jo intento, si haig d'invertir en dues empreses i no... perquè al final invertir sí que té un component com d'apostes, perquè mai saps què passarà. Mai tens ni idea de si pujarà o baixarà. I quan tu vegis en un diari esta empresa va subir, mentira, no tenim puta idea, ni ells ni ningú. I és així. De fet, tu mires i veus, això per exemple, mires La Expansión, un diari d'aquests una mica xunguillos, i veuràs que el Santander, Banco Santander, 15 analistes diuen que pujarà, 15 que baixarà i un que es manté. Saps qui té raó? Ningú. Perquè tots estan dient el que creuen que passarà en un futur i ningú té una bola de vidre. Llavors, quan tu inverteixes, tu has de saber que potser guanyes o que potser perds. Jo què intento fer? Doncs invertir també en aquelles empreses que viuen a prop meu, també perquè vull que la zona on jo visc pues, prosperi, no? Intento invertir poc en altres països, tot i que també ho faig per diversificar. Però, coi, si invertiràs, per exemple, en una de fàrmacs i tens 50.000 empreses de fàrmacs a Catalunya i inverteixes en una de Kuala Lumpur, per dir alguna cosa, pues la de Kuala Lumpur també té dret a que inverteixis, però cony, no. Intenta millorar, intenta invertir en com vols que sigui el teu futur, no? I amb una ètica, jo per exemple no inverteixo mai en empreses armamentístiques, ni inverteixo mai en empreses pro petroli, que n'hi ha. En canvi sí que inverteixo... És la Laura. Bé, acaba de passar per allà amb la Rita. Uh, També inverteixo en empreses, per exemple, que fan esforços en descarbonitzar, saps? Vull dir, al final, dèiem la loteria. Cony, doncs en comptes de comprar la loteria, informeu-vos una mica. Si vols anar més a lo seguro, doncs jo què sé, inverteix en altres instruments financers més simples, on no t'has de pensar tant. Però en qualsevol cas, jo el que diria és, abans de comprar la loteria, que és pràcticament segur que ho perdràs, Sigues conscient sigues del que... conscient de... O si no vols invertir, no te'ls gastis a loteria. Guarda-te'ls o inverteix-lo Al en una altra final cosa. és la merda aquesta de... Ves al cine, tio. És la merda aquesta de... jo cada any guanyo la loteria perquè no compro el bitllet. No, però és veritat. Però Si, si, sí si que té ningú aquest vol punt... seguir el meu consell d'invertir, aquests 20 euros te'n vas 2 o 3 vegades al cine i almenys a canvi rebràs un servei pues, que és guai, rebràs una cultura audiovisual i també això és positiu per l'economia perquè Economia circular. Tot, clar, no, si tu te gastes, aquell no, però cobra, si tu paga un vas, si sou tu vas que... al cine del teu barri o de la teva ciutat a mirar una pel·lícula, doncs també estàs creant llocs de treball, Sí, també totalment d'acord. hi ha gent que viu d'això, crees vida en aquell barri. Prefereixo això que invertir Jo o que prefereixo, passar-ho a... bueno, jo faig, Personalment, faig les dues dos... coses, però si hi ha Sí, algú que diu, hòstia, no vull invertir perquè no tinc ni idea, escolta, si no tens ni idea, no no inverteixis. inverteixis. Això, punt número 1. I si no tens intenció d'aprendre, no inverteixis. Però tampoc t'ho gastis a loteria. Bé, jo conec gent que és pobra i cada dia va fer la primitiva. Sí, això és al·lucinant. I dius, tio, t'estàs gastant 2 o 3 euros cada dia de la teva vida? Això no, això jo vull lligar-ho ara molt ràpidament amb... Em fa molta ràbia i estic molt en contra de la gent que compra la primitiva cada dia, que se'n va de viatge cada 2 per 3 i et posa l'excusa quan has de fer un regal comunitari que és que no Ah, puc sí, posar sí. 5 euros, no puc posar 5 euros perquè és que la vida està molt cara. Però és que a més Me cago en la puta. tots tenim coneguts així, eh? Tots. És que jo conec un, tu no sé si el vas conèixer. Superior o... No, era el grau mitjà, però el Ah, superior estava amb és que algú, crec que sé qui vols dir. el pájaro. Sí. Vale. Doncs aquest te recanava fins a l'últim cèntim. Pero y a las excursiones ella, bueno, es que mi padre no me deja porque ya me he gastado mucho dinero, tal. I sempre, no?
no, porque no tengo dinero para no sé què. Ara, l'iPhone, l'últim. Cada 2 per 3 anar a veure el Barça a l'estadi, que no és barat. I és com... I després, cada puto estiu, ara a les Canàries, ara no sé on, I, ara vaig a les Canàries amb els amics i juguem un yate, saps? I dius, cabron, que a mi et vaig deixar 50 cèntims i me n'has tornat 48? Ets un rata, tio. aquesta cosa és com... No has gastat els diners en el que et surtin els santíssims collons. O sigui, dit clar i català és fes amb els teus diners el que tu vulguis fer, però no vagis de víctima o no vagis No. de rata de que tu vols anar de viatge cada 2 per 3? Doncs digues clar, no vull fotre diners I en el els regal, amics... Espera, no espera, vull espera. posar 5 euros ni 10 euros en el regal d'aquest gilipolles que el veig 2 cops l'any, He de dir una perquè cosa, vull viatjar a Roma. he de dir Pues una cosa fes-ho que i serà, menjar-me una pizza, un serà tros de zero pizza. polèmica en general, però molt polèmica en lo personal, perquè segurament la persona es sentirà identificada. Hi ha el típic amic que convides Oh, a mare tot, de Déu. convides a tot a casa teva a sopar, li pagues sopars a restaurants perquè en aquell moment no porta o el que sigui, o perquè et ve de gust convidar-lo, i no t'ha convidat una puta vegada. Que s'ha quedat a casa teva a dormir, que no sé què, tal, i després no t'ha convidat una puta vegada. I dius, hermano, tio, o sigui, I és el que... t'he convidat, has menjat del meu esforç i del meu treball no sé quantes vegades, t'has quedat a dormir a a casa meva, t'he portat de festa i després no ets capaç I ni és de el que que et diu surti de, va, te invito jo. I és el que després et diu, bueno, això ho repartim per al que ha consumit cada Sí, un, eh? sí, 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 i dius, que jeta, desgraciat. No, no és el que després diu, bueno, no us preocupeu, ja Eh, poso jo una... No, home, no. què dius? Fem unes braves per compartir. I mai li surt d'aquell, Ja les pago d'ell, jo. Ja. no, ja les pago jo. Jamás. No, no. És que això, tots tenim amics així, que Sí, és de, tia. Fa ràbia, fa puta, ràbia. no puc quedar perquè no puc quedar perquè no vull gastar. I veus una història aquella mateixa tarda anant a sopar o a dinar Sí, no sé tia, on sí. i dius, ah, marrano, Zorro, potser, zorro. zorro, potser és que no vols quedar amb mi, Sí, sí, sí. és el que jo m'he d'imaginar, però, hòstia, quina ràbia carda. I a Mira, més, en aquestes persones sí. Gasteu-vos tots els vostres diners en loteria. Si ets així, si ets així de no, poca saps què vergonya... passa? Que a aquest li toca. Aquest és No, el ja, mamut que li tio. toca la loteria. Hòstia, sí. I el que li Jo, toca... a nivell personal, hi ha una persona molt a prop de la família i de més, que li va tocar la loteria, se'ls en va anar molt la flapa, És que i això és el que acostuma a passar, eh? els hi va tocar un segon cop, no han donat ni una gota a la família, Ja. i d'aquests que s'ho han gastat en tonteries, saps què van fer? També s'ha de Saps què dir... van fer? I ara amb això se sentiran identificats, però m'és igual, Però Bueno, no saps crec què que van ens escoltin, eh? no, tampoc, perquè també estan lluny. Però saps què van fer? I és una cosa que em sembla al·lucinant, que em sembla el malgast de diners més bèstia que tinguis mai. Volien tenir una cuina amb un sostre de vidre. I tu dius, hòstia, està guapo, cuina amb el sostre de No, vidre, tio. cuines com... Com es nota que no han veient... treballat amb un sostre de vidre? Exacte. No, no, perquè és encara més I s'ha ridícul. de netejar, eh? Perquè es van fer una cuina amb un sostre de vidre. Saps què passava? Que la cuina estava en el pis de baix i tenien 2 pisos per dalt. Amb la qual cosa, el sostre de vidre van haver de fer que no poder posar Era un habitacions. terra de vidre del primer pis. No, és que ni això, perquè van haver de fer de no poder posar habitacions a tota la part de dalt, aleshores és un sostre de vidre que tu mires i veus el sostre de fusta de dalt de la casa. Ah, uns genis del màrqueting digital, nen. Amb la qual cosa, t'has gastat una pasta per veure el puto sostre de fusta. Ah, uns cracs, uns genis. Oh, que cracs. T'ho Ja, juro que quan vaig veure jo vaig dir Tu, que tu, que bé que no ens donin diners, tu, perquè tu has dit no. una cosa clau, que és que a gent se li en va la flapa. O sigui, primer, una loteria normal. El primer premi acostuma a ser 200.000 euros. O sigui, a tot el número sí que és el milió. Però el dècim acostuma a ser 100.000, 200.000 euros. Hi ha gent que se li en va l'olla, tio. Que és com de cop i de volta et donen 200.000 euros i et tornes milionari. I és en plan, oi que tens un pis? Un pis que val això. A que no se t'ha anat l'olla amb el pis que val això. No ho facis ara que tens aquest patrimoni, encara que sigui econòmic, perquè ets gilipolles. O sigui, quan a la gent que... I això és molt habitual, eh? Gent que li toca la loteria, un cotxazo, 50.000 o 75.000 euros o 100.000 fora. I li queda la meitat. I no sé què.
se li fa malbé el cotxe, la reparació. És un cotxazo. No és la reparació d'un Dacia Sandero. No, La reparació d'un Ford Mustang o d'un Porsche Cayenne o passes tal. de... Ui, Ah, 1.700 euros per no sé què de la has de suspensió canviar les a rodes. 10.000 Has de canviar euros. les rodes. Amor, no valen 300 euros les rodes d'un Porsche. Valen 600, I veus, 800 o i veus 1.000. un Porsche amb unes rodes Michelin. Clar. No, però clar, és que jo crec que molta gent no està preparada per tindre una cosa així, No, un ingrés tan gran de cop. les estadístiques diuen que La majoria de gent s'arruïna. les estadístiques diuen que més del 80% de la gent que ha guanyat la loteria s'ha arruïnat, ha acabat amb menys diners dels que tenia Doncs abans mira, de tenir. un gran consell que sí que si algun dia et toca la loteria és anar a un gestor a invertir-ho. En aquest cas sí. I no dir res. I no dir res, però a part invertir-ho. Perquè si tu tens una casa i tens el teu cotxe, de debò, no t'ho gastis. Gasta-t'ho si tens alguna necessitat molt puntual. Rotllo, si la teva casa té una humitat o vols fer unes obres d'aïllament tèrmic, fes-ho, perquè això és una inversió bona. Perquè estàs millorant la teva qualitat de vida. Però no et canviïs el cotxe, no canviïs de casa. Ves a un gestor i inverteix-lo de manera coherent. I llavors, en comptes de 200.000, doncs aquí 3 anys, potser o 5, doncs tens una mica més. O encara que siguin 200.000. Però és que normalment és el que diem. La gent té 200.000 i a l'any o 2 anys se l'han polit. Totalment. I dius, a canvi de què? I després potser tenen una vida amb deutes, amb una vida de merda, tal, que és la mateixa que tenien abans de que li toqués. I dius, compensa viure de merda que toque la loteria 2 anys com Resacón en Las Vegas i després un altre com malament? Ara, potser malament també és Resacón en Las Vegas, eh? Però, però entén-me, no? De dir, tio, pues, no sé, O sigui, ja sigues hem d'anar conscient. acabant, perquè si Hòstia. la gent no és conscient de l'hora que és i que el Jordi ha d'anar literalment conduint a la estepa, que no és topa. L'estepa castellana. Tinc una hora de camí, pràcticament. I si encara estan gravant el videoclip, m'hauré d'esperar allà a la porta. Home, no crec que estigui gravant el videoclip. Mira, I hi ha qui una era? cosa... Qui era? Jo què sé, no... Lady No Gaga. he preguntat. Sí, home, Lady Gaga. Ah. No me diguis el lloc, que de Perdó. verdad. Bueno, en realitat Eh, tampoc serveix de no, però molt, eh? pita-ho això, perquè no vull que sàpiguen per on Bueno, sí estic. me'n recordo. Ja t'envio un WhatsApp. No, és que quan el repasso ho poso per dos i llavors hi ha coses que no s'escolten bé. Pita-ho. No passa res, no passa res. Hi ha Tu una digue-m'ho cosa, per WhatsApp. que sí que ara també m'ha vingut molt fort al cap, que ho vaig estar parlant l'altre dia a l'oficina. Saps una cosa que em carrega molt, també? Jo vaig pel bosc, sempre, en general, la gent no saluda. Oh, I jo sempre saludo, tio. és una cosa que s'ha perdut Jo moltíssim i sempre que la gent saludo, no ho entén. O però no sigui, m'agrada saludar. no, però saludes, No, tio. perquè... No saps si aquell és un assassí en No, sèrie. perquè Pues, a vegades tracta'l bé, dic... tracta'l bé. A vegades dic hola i l'altre diu adeu. O dic adeu perquè l'altre m'ha dit adeu i l'altre em diu hola i dic l'he cagat aquí. Saps? És És com el moment 50-50, crític. però amb opció de cagar-la, que és que no hi hagi maig. Si els dos diuen adeu, guai. Si els dos diuen hola, guai. Si un diu adeu i l'altre hola, dius... Pues pren-t'ho com un joc, tio. Llavors, A tu que t'agrada la ludopatia. i saps què em passa? Que bon dia no queda bé. No? No, o sigui, sí en un lloc de Vale, catalanoparlants. però digue-li Però jo aquí hi ha benvolgut sigui iaios el que els hi senyor a la dic vostra bon dia casa. i diuen què quieres? Això m'ha passat a mi de dir bon dia, ¿qué quieres? Com dient, ¿pa qué? Tu, No te he entendido muy bien, ¿qué es lo que...? deixa que passi i li diguis benvolgut sigui el senyor a casa vostra. Bien hallado. Però ben trobat, sigui. Però, tu, a mi m'encanta jugar-ho. I Sí. si no, jo tiro del truc de el casifatxa, saps? El casinazi, que és fer... saps? O Oh, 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 o és del, que no s'escolta. o de l'Obi-Wan, com vol obrir portes, que fa... Com... Pues jo tiro d'això. Molts cops és com, ja, amb això, no, saps? És un hola i un adeu. Tu decideixes què és. Però és algo que em carrega molt perquè jo he vist gent dissimular mirant un arbre Jo ho he fet, del seu... És que ets jo ho he un fet, cabron, tio. jo ho he fet, perquè en No, aquell és que... moment potser no volia saludar-lo pel que sigui. Per què? Perquè no el coneixes? No, perquè no em cau bé. No, si no et cau bé i és una persona que coneixes, ho puc entendre. Jo Bueno, t'estic parlant de gent desconeguda, que tu fas així i no els tornes a veure mai. Però és que jo he vist gent
anar cap al bosc i tu, o sigui, tu vas per un camí i de cop veure un cotxe i tu ja els veus a la distància començar a fer com buscar a veure si tenen alguna per distreure's. Què Ja. dius? Estàs al mig del bosc. No tens una pantalleta. No... I fer així I i la típica, quedar-se mirant un arbre. i la típica, treus el mòbil, sí, hola, i quan veus que no hi ha ningú, vinga, tal. És que, saps què m'ha recordat això? Jo la faig, perquè a mi em fa vergonya això a vegades. L'altre dia vaig anar l'altre dia fa unes setmanes, vaig anar a la festa major de Palau, Santa Maria de Palautordera. Total, aparco el cotxe, començo a tirar cap a la festa major, vaig haver d'aparcar una mica lluny, perquè al final Regidor de festes, ja ho sabeu. vaig De acabar... festes majors de Catalunya. Festes majors només, de Barcelonès. Eh, Ah, de aparco... barcelonès no, de No, província no. de Barcelona, vale, No, el no. barcelonès és Barcelona. Barcelona Fin. no, de Barcelona. La cosa és que em foto a caminar cap al lloc. Ja havia passat dues illes, una rotonda, i estava a punt d'arribar al lloc. A punt vol dir que em quedaven 3 illes més, ¿vale? I de cop dic, merda, no sé què m'he deixat. I ja portava tota l'estona amb un grup de noies al darrere i darrere d'aquest grup de noies, un grup de nois com que m'estaven seguint perquè tots anaven a la festa. I buah, m'han vist baixar del cotxe, estic anant cap allà, ara torna enrere, no sé què. Porto un tros de Pepe de Bate, no sortint del pantaló, No. quina vergonya. No, a mi el que em fa vergonya és com, ara fes mitja volta, torna al cotxe i tots aquests pensaran, sí, sí. tots aquests pensaran, Oh, això m'ha passat a mi. Això m'ha el passat a mi. gilipolles aquest porta caminant 5 minuts i ara se I n'adona. això a l'Ajuntament algun cop m'ha passat, perquè ara se'ns està caient l'Ajuntament a sobre, literalment. No hi ha hagut un desprendiment per una gotera i no es pot sortir per la part principal. I vaig cap a la part principal i, merda, que no està... I em I va ets el veure, gilipolles. veure dient, perquè jo, indignadíssim, joder, una altra vegada, tio, em pensava que estava oberta i estava tancada, tio, que asco, tio. És que sí, aleshores ets el gilipolles que torna al seu cotxe. Sí, vaig donar mitja volta i vaig tornar per l'altre cantó. El pitjor, i el que a mi em sembla ja extrem és quan jo surto del cotxe, hi ha un grup i he de tornar un altre cop i el grup segueixen allà al costat del meu cotxe perquè saben que m'he deixat alguna al cotxe. Sí, la típica. Aquella sí que tires de... Ui, més amunt... Ui, i fas una sobreexageració de... Sí, O cau un diu que no sé què, ai, em criden a la Sí, és la típica, és la típica. Però Doncs bueno, sí. amb això ja podem Amb això ja... finiquitar. Galletita de la suerte. Galletita de la suerte. Què ens dirà aquest cop? Segurament pot ser entre... no tindrà, o sigui, sí que tindràs sort, però si fas coses, passen coses, que això no és que et donin sort en cap moment ni res, o el Joan. Ens faltava el Joan aquí. Ens mengem la meitat cada un i així una se'ns fa realitat els dos. O amb 101 dàlmates. Sí. No sé què vol dir, però sí. Amb el fideu. Com que 101 dàlmates amb el fideu capullo? No era de 101 dàlmates? Ah, sí. Del fideu? I era 101 dàlmates amb un sol fideu, no? Tots menjant un sol fideu. 101 No. dàlmates. Pot ser, clar, que no eren dàlmates. Saps qui era? No, és que Clar, endavant... la gent no ho ha escoltat. Estava dient de menjar-nos la meitat i com 101 dàlmates amb el fideu. Però crec que m'he Però equivocat. 101 dàlmates menjar-se un fideu no és la difícil. millor. És un fideu amb moltes aristes. Sí, és un fideu molt complet. Molts vèrtexs d'aquest fideu per poder menjar 101 gossos. Però gossos. I la cruela de I Vil, I també. els dos pares. Bona. Ah, i quina pel·li és? A veure si ho endevines, perquè jo sé quina és, eh? I hem El de saber... jorobado de Notre Dame. On hi ha sé, gossos? El jorobado de Notre Dame. Pues... Bella i Bèstia. Ai, t'has començat a apropar. No sé. Perquè Bella i Bèstia és com... Dit Vale, d'una és la Bella i la Bèstia. Jo m'he menjat aquí paraules. dit d'una altra forma, Bella i Bèstia com també és més o menys la mateixa d'esto. Un és Bella i l'altre és Bèstia, un és més aristocràtic, més Digues. dama i vagabundo. Ah, no l'he vist. La dama i el vagabundo. Crec que no l'he vist. Són dos gossos. La dama que viu en una casa... Pues llavors sí que l'he vist, perquè la pel·li, clar, l'he vist. Sí. La dama viu en una casa rica i el vagabundo Sí, és sí, l'he vist, un vagabundo. Bueno, vinga, va. Ojo, si me l'he Comença trobat tu. oberta, vol dir que ja no tinc sort. Sempre per jo l'anglès, joder. Las buenas fortunas surgen pensamientos más profundos. Quina merda és aquesta, tio? Les buenas Pues jo el meu m'he fixat que l'anglès és molt sintètic, perquè en castellà està una lletra de 0,5
I en anglès està bastant més Hòstia, gran. però i tant. El meu diu, comença fort, peinarte el pelo con frecuencia. Aquesta l'hauria mencionat el Joan, tio. Peinarte el pelo con frecuencia te convierte en una persona con más energía. No té sentit, però seria un bon eslògan per una empresa energètica. És molt bona, Frequent combing your hair makes you vigorous. True or false? Ja anem a parlar al Joan, que hauria de ser aquesta. Ah, Peinar-te con freqüència. Diu... està bona, tio. Diu... eh, Diu... Diu... Què diu, tio? Digue-ho ja. Diu... Ser diferente hace que tengas una vida enriquecida y feliz. Aquesta està guapa, tio. Hòstia, no m'esperava un... Ha sigut... O sigui, aquesta és l'última galeta a la sort que quedava a la caixa i m'ha agradat molt que sigui l'última. Perquè aquesta mola. perquè com a catalans som diferents. Difference makes your life fall unhappy. No sé si és exactament la mateixa traducció, Fall unhappy. I tant que sí. O sigui, no... Fa caure la desfelicitat. No, falls unhappy. I amb aquesta classe de traducció, Una cosa, no, però es que las buenas fortunas surgen pensamientos más profundos. Aparte que falta algo que mig, las buenas fortunas surgen pensamientos más profundos. no mola. No mola. Aquí no s'ho van currar, ¿Tú creus? No. Bueno, sí, sí ho crec. O sigui, perquè si no, no estic negant. Doncs ara amb això, ara sí, acabem aquest capítol i ens veiem al proper capítol. Si no ens seguiu, seguiu-nos, perquè així seguireu tots Que els... sí, seguireu. Si no Bueno, seguiu. així tindreu tots els capítols, collons, i a nosaltres ens ajudeu. Que no arribem... Estem a punt d'arribar a la desena. Quan arribem a 10, agafo un pastís, li poso un 10 i bufo les espelmes. Qué maco. Un pastís a galeta. Especial 10 suscriptores, chicos. ¡Wow! ¡Nos vamos a Las Vegas, bro! Con el Rubius y Mael Royal. Sí, tio, és que algun dia explicaré... No, és que has tornat als 15 anys. Algun Després de dia 80 anys. explicaré aquestes històries. Bueno, ens veiem al proper capítol. I bona valoració.